volem fer és un concert en el qual sentirem fragments d'una obra. Fragments que són uns música vocal i uns altres música instrumental. Nosaltres tocarem amb els instruments que tenim i esperem de poder, com a mínim, tenir present aquests personatges, aquesta festa, i que per vosaltres, tot i que no veieu al final, o potser sigui també una gran festa. Moltes gràcies. Les acotacions de l'obra comencen dient: apareixen 3 nimfes i un pastor sobre una gorja al deliciós palau de Posillipo i canten la següent cançoneta, que diu així: festa, riso, gioco e gioia son quest'onde e questo mondo. La festa, el riure i la joia se senten des del mar fins a l'any.